Calla. Esperem no trencar els altaveus. Diu així. Desperts de matinada, amics de la lluna, ulleres inflades, cas negres, rates, gossos, ràbia, estem marcats de per vida, mala estrugança. La nit és llarga com l'espera, tornar a casa com els que esperen a casa, que tornis bé són miratges. Tinc amics que van perdre tota esperança, el dia en què li van fer més casa, la gran mira que a la balança. Mares solteres pujant els seus fills soles, no han anat a escola, però han gastat molta més sola que tu. Vent ambulant, ferralla coure, en el barri, masmorra, veient passar les hores, maleït taüt. Tot queda tan lluny, sense aspiracions, no hi ha objectius i sense què, si mentres ni somnis acabes no sent ningú. Marcats amb una X des que ens van parir, durem aquesta greu fins que morim, però allò de cara a cara a l'esquena duem al pit. Perquè els herois de veritat no juguen en camps de futbol ni porten pantalons curts. Els herois de veritat treballen a l'obra. Els herois de veritat són les nostres famílies, no Cristiano Ronaldo. Els herois del meu barri treballen a l'obra. Amb 700 euros mantenen 5 boques, paguen les factures i un sostre. Els soldats del meu barri lliuren batalla tota hora. No troben feina, però tot i així no rendeixen ni ploren. Només s'enfonsen ni quan de casa els feien fora. Destinats a ocupar la força, jubilacions mantenen famílies senceres perquè els altres de casa no cobren. Vida morta, diner fàcil droga, alguns hi cauen, on van? Obre els ulls, mira i escolta com lluiten per sortir d'aquí sota, per escapar del barri s'ha de picar pedra i roca. Sempre hi ha alguna possibilitat, per això al meu costat són herois. Tu els has vist com s'esforcen. Aquí la rendició no es contempla, no, ni de broma. Som d'aquests que lluiten contra aquesta vida gossa, ven. Okay.